Saps què és Ematsa Online? És la manera més fàcil, còmoda i eficient de gestionar el teu subministrament d'aigua. Fes del SAL Online per tenir un control total sobre el teu servei. Consulta les teves factures i fes tots els tràmits quan vulguis. Rep avisos de les incidències del servei per SMS. I si tens telemesura, pots consultar el teu consum i personalitzar alarmes per controlar-lo. Un servei totalment gratuït al teu abast. Pots registrar-te a ematsa.cat. Ematsa Online, el teu servei d'aigua més a prop que mai.